decirle... No te has equivocado. No estás acá para mi hora rara, no. Acá está es Radio Pinca. Son las apuntitudes magnéticas. El dia 25, és a dir, aquest dijous que ve, no l'altre, farem al nostre programa un especial... Las revoluciones nacen en el seno de los pueblos. Vamos a buscar una emissora lliure a Barcelona. I que ja es posava una altra cançó d'Antinovelli, una bona banda, l'animal, el cant de la pura. Aquí, és magnètica, Ràdio Pica, 96.6. Tanta. De Franchel i Substar ens anem a... En un principio no se pretendía ni hacer política, ni ser una corriente social, ni nada, era una cuestión individual. A principios de los 80 éramos una cincuentena de jóvenes, entonces era la necesidad individual y visceral de ser joven, lo que implica aprender y lo que implica disfrutar de la vida, de esos momentos. El aprovechar el momento dentro del movimiento punk es súper importante, es una de las máximas. Y se aprovecha el momento haciendo de cada día una fiesta. Pues ser punk no creo que se pueda definir ni tenga una definición, porque cada persona lleva el punk de una manera muy distinta. Porque para mí el punk es una manera de vivir y cada punk vive a su manera. Entonces no te puedo decir ser punk lo que es, porque no creo que haya una definición para esto. O sea, para mí, te puede contestar eso Scorbuto, yo no. Todo empezó, yo creo, por que me dejó una novia. Yo creo que va a ser a partir de los 15 años, una cosa así. No sé, se me va a despertar como una mena de rebeldía, ¿no? Lo típico, 17 años, la primera novieta, te deja, coges una rabieta del 15, eres un adolescente, ves que la sociedad, tal como está planteada, es una mierda. La edad adolescente, alguna cosa, sí que volía algo, cambiar una mica las cosas. También para ideas políticas, que siempre he tenido, ¿no? Eso de anar en contra, ¿no? También contra corrent, ¿no? Yo creo que vaig, con mucha otra gente, yo siempre digo, yo creo que vaig deixar punt. Sí, bueno, inconformismo en esa época, claro que había, de, pues no estabas bien también con tus padres, con tal, con cual, y era una manera de rebelarte en cierto sentido también. No quieres ser como tus padres y empiezas a buscar una salida. Recordo que fins a cert punt era molt inconscient, no? Era molt inconscient, era molt adolescent, era un autèntic niñato, als 15 anys, hòstia, estàs descobrint un món nou, no? Empecé, pues, yendo de New Way, vi que no era lo mío, igual buscaba algo mucho más agresivo y encontré lo que era el punk, ¿no? Pero también te he de decir que cuando yo empecé escuchando heavy, los grupos de esa época, Barón Rojo, pues todas esas, hasta Obús, que no me arrepiento, no me avergüenza decirlo. Que la gente con una música con muy mala leche y un aspecto agresivo. Y un par de semanas o tres después ya oigo una canción que digo, estos son, han de ser mis amigos. Y es un grupo del Masnou, Cangrena, la canción Cangrena, y el estribillo decía: somos la Cangrena, únete a nosotros y vámonos a robar. Y con 14 años me quedo colapsado. Y ahora, cuando arribas a los 16 años, dices: bueno, un año, no te dan los estudios o estudiar o trabajar. Y dices: o sea, ¿qué pasa? Aquí está la vida real, eso es lo que me espera, eso es lo que te va bien pintado. La casa te va siempre de no sé. A l'esperit de rebeldia, diguem-ne que tens, bàsicament, penso jo, a l'adolescència, no? Afrontar-te a tot el que t'obliguen, o sea, pues justamente tiene que ser lo contrario, vaya. Sí.
Bueno, el hecho de que yo tuviera mi familia alternativa, como decirlo, con mis colegas y tal, no alimentó tampoco más problemas, porque ya los tenía. Entonces los problemas eran los mismos. Fue el conflicto madre, el primer conflicto, el de tu casa. Entonces realmente depende de cada uno. En general, todo el mundo, yo creo que lo vivió en un momento bastante mal. Que había punks que con sus padres lo llevaban muy bien, pero porque venían ya de una ideología más libertaria. Llavors és quan creix a dintre teu aquesta revolució personal que dius, bueno, aquí s'ha de fer algo, i vaig de posicionar, o passo pel tu, o si te volen, o m'ho monto a la meva manera, my way, total, no? Y ahora es cuando dices, hostia, esto es pechado, hostia, tú y tú sabes, hazlo tú mismo, una guitarra, tocar, di que no, pues a tocar ya di que no, tío. Bueno, indudablemente el punk sí te lleva un poco a una ruptura, pero depende en qué casos, depende lo tolerante que sea tu familia, depende... Sí, es posible. Per exemple, en el meu cas, doncs, ja tenia, pues, el meu avi, que era de la CNT, no? Home, a casa meva tot s'ha de dir, a comparació amb altres companys o amb altra gent d'aquella època que estava dintre del moviment, a les seves famílies potser, hòstia, fins i tot n'hi havia, i el seu pare era policia, era jutge. Tengo en cuenta que mi abuelo era teniente de regulares, los que se levantó con Franco, y en mi casa siempre ha habido una tendencia a la derecha. Justament aquella actitud i aquella actitud de posar-se o de unir-se en aquest moviment era justament per això, per justament en contra de tot allò que tenia a casa, no? El fugir, el lluitar i el rebentar una mica amb aquella realitat familiar en la que fins aquell moment havia viscut. Hasta hace unos años que se han dado cuenta que igual se habían equivocado. Pero como Franco les había dado un piso de protección oficial en la Trinidad, pues para ellos era alguien. Jo venia d'una família catalana que òbviament pues, abogava i defensava els drets de la cultura i de la llengua catalana en aquell temps, sobretot també abans del franquisme. A casa meva pues, érem més aviat comunistes, no? Jo me negué a que mi vida me la manipularan. No quise ni que me pagaran la carrera militar, ni que mi tío me metiera en la NISA, ni ser lo que mi familia quería que fuera. No vaig tenir cap tancament amb la família. Sé que des que em vaig començar a conèixer el punk, em vaig radicalitzar més, estar amb els meus pares. Y entonces el planteamiento que me hacía mi familia era no, tú te tienes que coger, casar, tener hijos, comprarte una casa y morirte. Vaig començar amb el tot és una merda, tot és una merda. Em deien, i ta mare també és una merda, ja no. Sí, o sea, yo en el colegio, lo que era la EGB, para mí, más que una educación, fue una tortura. A l'escola va haver-hi un punt que no vaig poder més. No podia aguantar la Maria Teresa. Ah! Era odiosa. Tuve problemas con los compañeros, con los profesores, y no pienso que decían que era un fracasado escolar. Yo creo que el fracaso era el de ellos, que no lo sabían enseñar, que se enseñaba a base de palos, ¿no? Veníamos de una época franquista. I m'aguantava, i això, sí, va ser el que em va anar fent més rebel, i suposo que el conèixer el punk, no sé si va ser la música, i amb 13, 14 anys jo era molt pro lluita al carrer. Bueno, lo que nos decían siempre, eres joven, es normal que seas rebelde, algún día irás a la mili, te casarás, sentarás la cabeza, y no acertaron ni una. Ni fuimos a la mili, ni nos casamos, no sentamos la cabeza
y encima, ya un poquito más adultos, apostatamos. Nosotros rompemos con todo. Con todo, quiere decir, empezando por la sociedad que nos pensamos que nos han dejado nuestros padres, a la sociedad que pensamos que nos están dejando nuestros tíos pequeños o nuestros hermanos mayores, dependiendo de en qué casos, y por supuesto a todo lo de antes. Pero rompemos con todo y queremos romper con todo. El que hi havia dintre de la meva família era un pensament molt clar d'oposició, evidentment, al franquisme, però també d'oposició a com s'estava fent la transició. Porque fue un enfrentamiento, por ejemplo, en casa, estábamos comiendo, cuando vino mi padre me dijo, ¿te cortas la canasta o te vas de casa? Yo dije, me quedé mirando a mi padre y le dije, ni me voy a cortar la canasta ni me voy a ir de casa. Y seguí comiendo. I els altres, potser d'altres tipus de famílies d'origen més conservador, dels vencedors de la Guerra Civil Espanyola, aquests a lo millor venien per rentar la mala consciència de les tonteries que escoltaven a casa i se n'anaven cap a l'altre cantó, és a dir, a nosaltres, o simplement perquè era la moda. I a més amb els pares. Clar, jo vivia a les Corts, que era un barri així més patxipiroli, i jo sortia de casa amb una cresta de... I a mi m'agradava molt i portar els meus amics i que es veiés i que l'operat tingués una vergonya que t'hi cagues. Vaig tindre també una mica de problemes, no? Perquè com ja se sap, a aquella època, doncs, fer-te pan era molt difícil. Era molt difícil perquè, clar, en una família els pares no ho entenien. Hi ha un conflicte familiar ahí. Pot ser que sorgeixi ja directament catapultat per la família. O en el meu cas particular hi va haver un element que és el que realment em va tocar molt els ous durant la meva joventut, que va ser el fet de fer l'emili. I llavors segurament doncs, vaig sortir escopatejat una mica impulsat per la família i rebotat de l'emili. I a base de hòsties, principalmente de los cuerpos policiales, nos dimos cuenta que veníamos ideológicamente de toda una tradición, pero en los años iniciáticos éramos capaces de ir con una anarquía y una cruz gamada por simple provocación. Però sí que em vaig adonar una mica això, que en el nucli dur hi havia una mala llet congènita, perquè una mala llet que la transició, no va aconseguir i no ha aconseguit superar. Aquella derrota de la gent que tenien raó. Digo la verdad, yo en esa época, cómo estaba políticamente el país, pues sinceramente no te sé decir mucho, o sea, porque claro, yo vivía con mis padres, tampoco me preocupaba ni de los impuestos que me cobraban, ni tal, ni cómo estaba la situación, no sé si estaba como ahora, si no, peor, mejor, estaba mal.
context social, econòmic, evidentment era després d'una falsa transició o transició, com ho volguessin dir, i bueno, se suposava que s'havia trobat la panacea o s'havia aconsegut la felicitat, que hi havia moltes llibertats. Hi havia més permissivitat perquè el poder polític mirava de fer-se l'enrotllat amb el poble votant i calia donar un contrast gran entre el que es podia fer durant el franquisme i el que es permetia fer durant la transició. Després els societats mateixos es van cuidar de començar a prohibir, ja veieu com estem. No? Va trencar justament amb tota aquella realitat d'hipocresia, mentida, d'una Espanya que es posava als peus dels Estats Units ingressant a la OTAN, on encara es anava a la mili obligatòriament, on encara a nivell d'estaments militars i tal seguia sent igual que en el franquisme, i que, bueno, una mica aquella realitat econòmica. És que recorda que aquells moments eren de crisi econòmica, també. Eh? El postfranquisme va tenir una llarga crisi que no es va superar a Barcelona, Catalunya i també a Espanya fins als anys anteriors a la designació, bueno, a la candidatura olímpica de Barcelona. La cultura que hi havia hagut fins llavors a Espanya, llavors quina era, 40 anys de franquisme. I jo crec que aquesta realitat política també, després de la transició, era molt verda a nivell de consciència cultural, a nivell internacional, òbviament. Voy a pisar encima de sus cabezas. Quiero que noten que estamos aquí. Tener en cuenta que la cultura que a mí me dieron en el colegio, para mí un teatro, era algo que yo no había visto en mi vida. Yo sabía que existía un teatro, pero claro, nunca había ido. El cine, el que veías en la tele, la 1 y la 2, que no había más cadenas. O sea, de cultura a nosotros nos dieron muy, muy poca. Yo lo que me di cuenta, porque yo era un poco inocente, ¿sabes? Esto es lo que te decía, no lo entendía muy bien. No me daba cuenta qué quiere decir una dictadura. Porque yo llego a Barcelona 10 años después de muerte de Franco. Y alucino con un montón de toda esta gente. Yo les quiero preguntar sobre músicas que no era solo punk. Por ejemplo, yo vengo muchísimo de música experimental, música de rock oposición, música industrial. Yo creo que la cultura que salió fue que yo me compré una guitarra y una batería e intento expresar, ¿vale? Que en 1982 nosotros ya en Ljubljana veíamos a Blixa Bergalt gritando como un demonio y decías, en todo en cuero, ¿sabes? Tú decías, ¿pero qué es esto? ¿Sabes? Y que venían de unos backgrounds del punk, o a Nick Cave que salía con Bad Seed, que venía del Beast the Party, que era brutal del punk. Y tú preguntabas aquí a la gente sobre Diamanda Galas, Psychic TV, White House, Clock Divier, Chrome. O sea, la gente no lo sabía. Bueno, a ver, en esa época, gente que hiciera cosas así. Estaba la Fura del Sbaus, quizá, tal. A mí es que no es una cosa tampoco que me haya interesado mucho nunca, ¿no? Pues yo empiezo a entender que aquí realmente hay un retraso cultural brutal, ¿sabes? Trobo que hi havia un buit bestial i aquí va ser on justament el moviment, aquest moviment punk, se n'anava a Europa, se n'anava a veure concerts a Berlín, se n'anava a Holanda, anava a conèixer bandes amb les que agafava bon rotllo i després de veure el concert igual intentava portar-les a Barcelona. I bueno, i anar-se informant de diferents tendències i del contingut de les tendències. Todos tenías que hacer por ti mismo. Y era un gran esfuerzo hacer cualquier cosa, porque no había dinero, no había nadie que apoyaba todo esto, no había ninguna visibilidad de todo esto, no había nada organizado, nada construido, y lo poco que se empezaba a construir lo han hecho propia gente, la propia gente de aquí. Vuestro sistema, un ejército, una iglesia, a que hay que engañar, directo.
moment en què vaig tindre més contacte amb la gent, jo penso que cada un té la seva experiència personal, però jo penso que és algo molt paulatí, no? Té el seu procés, no? Té un procés de bueno, tu simpatitzes amb algú, et vas informant, escoltes un grupet, tal, tens un amic al barri que parla pinta i tal, comences a tindre pues, una afinitat amb ell, comparteixes grups, comparteixes notícies, un vídeo de no sé què, informació, estètica, bueno, anècdotes que s'expliquen. Venimos a Barcelona en 1985, llego de Italia a España, pero yo nací en Yugoslavia, nací en un sistema muy diferente que aquí, que es un sistema de socialismo. Va ser un element molt important, la música, en el fet d'acostar-me jo en aquests cercles, eh? I adonar-me que hi havia cercles de gent, ostres, que estaven com jo, no? I va ser sobretot a través d'escoltar la música d'Escorbuto per Ràdio 3, em sembla que ho fem, de la Ràdio Nacional d'Espanya, i quedar-me la cançó Cuidado, i em vaig escagarrinar i dic, hòstia, això ho he de trobar, ho he de trobar, i resulta que sí, que es venien els discos, clar, ja hi havia gent que tot aquest moviment ja l'havia començat abans que jo me n'enterés. I després a través de Ràdio Pica, concerts de Subterranean Kids. I finalment, doncs, algú et diu, hòstia, doncs anem a un bar, tal, que hi ha gent, que foten una música de puta mare. I allà comences, evidentment, a conèixer més gent i a relacionar-te molt més directament, no?, amb aquests moviments, amb aquestes tendències. Jo me acuerdo que en la estación de Francia, que aún funcionaban ahí los trenes, nos esperaba el Mimo y el Pep, que son músicos de Subterranean Kids. Que yo no tenía ni idea, no conocía a nadie. Entonces yo aterrizo en Barcelona ya a la meca del poco punk que había. Yo no sé si había 50 o 100 punks en aquel momento en Barcelona. I anant amb un altre col·lega de col·legi a buscar això, aviam on ho trobes, i dius, on es troba el Cotarro? Si a Londres es troba el Piccadilly Circus, pues, allà ho trobarem, pues, a la plaça Catalunya, a la Rambla, i efectivament vas allà i comences a veure gent com tu, hòstia, tu de dónde eres? Hòstia, de Sabadell, tu de dónde eres? Santa Coloma, hòstia, l'altre de Sant Adrián. I efectivament allà se'ns va començar a fer bullir l'olla, no? Per dir-ho d'alguna manera. Aquí en Nou Barris havia dos heavies, després ja m'empecé a mover per el canasto volador en la plaza Ángel Pestaña, empecé a conocer a más gente y a abrirme. Y aquí en Nou Barris, en lo que era la plaza Ángel Pestaña, digamos que se empezó a formar una cuadrilla, o llámalo como quieras, de un ambiente anarco. Un llarg també del barri que sóc, de Can Baró Guinardós, de Mostat de Gràcia, també ens movíem molt per Gràcia, el que és la plaça de Sets. Allà doncs, ja conec un altre membre de l'Odi Social i gent de Gràcia, i entre la gent de Guinardó, Gràcia, baixem al centre. Sí, un dia que fuimos al Café Voltaire, y bueno, nosotros conocíamos a uno que hacía un programa en Radio Pica, y nos dijo, ¿por qué no venís un día y vamos a tomar unas cervezas ahí, conocéis un poco? Y yo me acuerdo que el mismo día acabamos en el local de Subterranean Kids, que estaba en la calle Nou de la Rambla, muy cerca del Apolo, aquí en Ciutat Vella, en Raval. Ahí fue nuestra primera, bueno, incursión dentro del movimiento punk. Una vez que bajamos al Voltaire, pues fue la primera vez así que empezamos a conocer. Lo que yo entendí, que la vida de aquella gente se resolvía en ir cada día muchísimo a estos locales a escuchar los ensayos. Yo vaig ser com els vaig anar a buscar. Me'n vaig anar cap al centre, em vaig enterar de que havia aquest rotllo i bueno, al moment exacte no, perquè jo ja de més joveneta potser era més heavy. On va arribar el moviment va ser a Barcelona, a la ciutat. O sigui, fora dels pobles estava com una mica també dormit, no? Perquè nosaltres, doncs, com
sortíem d'aquí, anàvem a Mollet, ens reuníem, ens bevíem alguna cerveseta, i quan ja portàvem dos o tres cervesetes ja se'ns començava a pujar, com tu dius, el subidón, i dius, hòstia, pues anem a divertir-nos i fins les 7 del matí ja no arribem a casa. Pues jo què sé, et trobes amb gent que, pues, no sé, per estètica, pels gustos, pues, comences a conèixer gustos musicals, etc., pues, comences a connectar pues, amb els bars. En aquell moment, pues, no sé, hi havia un bar allà a Pubilla Casas, ¿no? Sí, claro, cada vez se va agrandando más porque te va gustando más, te vas sintiendo más cómodo, vas conociendo más gente, la gente te conoce y era, bueno, un poco, ya acaba siendo un poco como tu familia. Y bueno, pues poco a poco vaig anar coneixent y buscant o tal, pues vaig acabar coneixent gent a la Plaça Real. Bueno, això ja ho començava a escoltar, com he dit anteriorment, a la Sala Metro, que l'any 82, doncs, ja es començava a veure els primers, doncs, el primer moviment de gent punk pel carrer, no? Amb les crestes... Nosotros hacemos nuestro el centro de la ciudad y le damos vida. Y esto significa que el centro de la ciudad, todo el casco antiguo, vuelve a ser de los barceloneses. Yo creo que eso realmente, reconquistar el centro de la ciudad, fue algo importantísimo. Es que antic, Santa Maria del Mar era el foco, El centre, sí. Sempre corrien pel centre. La gente estaba en esa época, estaba más en la calle, en las plazas, donde se juntaban todos y venga, se pillaban litros y litros de cerveza, calimocho, vino, lo que fuera. Se estaba ahí y luego toda la gente iba toda junta, si había un concierto se iba al concierto y si no donde fuera, pero estábamos mucho en la calle. Sí, en el centre és on més gent podies trobar. També hi havia bars més específicament punks. Al centre, pues, el primer, hi havia poca cosa, jo quasi no hi vaig anar mai, no? Al Texas, que només vaig arribar a anar-hi un dia, perquè la setmana següent ja el van tancar, al Patata, i després el primer així que es va muntar una mica alternatiu, que va durar bastant, va ser el Café Voltaire. Jo penso que el Café Voltaire va ser superimportant. Que els Mensaques va ser un seguiment, però el Café Voltaire va ser superimportant perquè era un garito que ja és on es va començar a conèixer tota la penya, que tothom entrava de bon rotllo i bueno, van haver mogudes amb els skins que corrien per allà sempre, però i era atípico, un local oscuro. No he estat a algun dels llocs que són icones, diguem-ne, de la moguda, com no sé quan ser Mensaques o el Café Voltaire. I sí, jo crec que era el lloc on quedàvem. I hi havia gent de tot arreu, venia gent de tot arreu. No hi havia un punt que no fos reunir-se en una cantonada de carrer a fumar petes i veure xivetes, no? El Café Voltaire va unir amb gent de, no sols dels barris de Barcelona, sinó gent d'extraradi. No? I després anàvem als Mensaques, anàvem al Celeste, anàvem als Guarros, als Fatxa... No sé, de bares punts d'ahir m'acuerdo el Tarpus, en Escudillas mismo. A la Plaça Real, molta policia passant drogues, que ho havia vist moltes vegades, tot s'ha de dir, i bueno, la policia ens seguia perquè nosaltres, bueno, érem... Va ser el primer lloc on podia anar jo, on coneixia gent i podia anar jo cada dia, encara que no hi hagués un concert ni cap manifestació, jo sabia que anava allà i tenia coneguts, per començar eren coneguts. Fue la llamada, ¿no? La llamada de decir, el nou barri no encontrava al principi lo que buscava, cuando me echaron de metro, que era el pueblo nuevo, los barrios no encontraba mi sitio y empecé a ir a la Plaza Real porque ahí iban los punkis. A beber chivecas en la Plaza Real con la gente que empecé a conocer ahí. Nosaltres ens dirigíem doncs, a lo que és al casc antic, carrer Escudillers. Si no havies passat per la calle Escudillers, aquí en el ambiente que había no eras nadie. O sea, si tenías que haber tenido ahí una pelea, haberte metido una raya, haberte comido un tripi y haber pasado por todos los bares de la zona, los pescatas, por todo. Y habían ratas de dos pams, y habían prostitutas
molt decadents, hi havia xulos molt més decadents, hi havia venedors de droga que després de vendre't a les dues cantonades t'atracaven per tornar-te a treure't la droga, hi havia marines molt borratxos i desmesuradament borratxos, hi havia policies molt garrulos, molt incultes i molt xulos, i hi havia nois i noies que es menjaven el món. Que hi havia llavors? Fantàstico, no? Els coneixeríem tu i jo segurament. El famoso fantástico con los indios. Había dentro una sala, ¿no? Que había una televisión vídeo y veíamos allá vídeos de GBH, de Madness, de Ramones. Que era así, muy punky, esto ahí. Yo me estaba gustando, fins la verda, me estaba gustando, y chutas. Y lo fantástico era, para decirlo claramente, un cutre salchichero. Sobre todo la imagen del fantástico es el vídeo de los GBH todo el rato. Decía, ¿no tendrán otro vídeo que el de los GBH? Oh, fantástico, fantástico, mítico. Hostia, joder, cuánto tiempo. Yo creo que el primer bar que fui yo, punk, que tenía vídeos, que te ponía vídeos punks, aunque siempre eran los mismos, no salía de Exploited, Toy Dolls. Y no me acuerdo qué grupo más, pero GBH creo, eran los tres vídeos que tenía. Qué noches de borrachera y tal igual, y desfase. A cada barrio no había un ambiente punk. A cada barrio. Aquests eran los barrios por excelencia antics, pero a cada barrio había el seu ambiente punk y el seu garito punk. Tú lo que buscas es diversión. Y al centro yo bajaba los fines de semana a pasármelo bien. No bajaba a pelearme con los skinners ni a que me marcaran de esta no es la adecuada. O sea, si tú vas a un sitio donde primero hay mucha policía, después te encuentras un ambiente rancio, entonces dejas de ir. Empiezo a dejar de ir al centro porque empiezo a encontrar gente en lugares. Empiezo a encontrar un ambiente donde no hay élite, donde no se me marca como punky de segunda, simplemente eres el punky de la plaza. Yo también anaba mucho al local de Santa Coloma, amb els Pisando Fuerte, y allá abajo que tocaban ellos también habían hecho muchas festas y cosas. Yo los Ateneos, la verdad es que... El que es va aconseguir a l'entorn de tot això va ser una certa unió i trobada, llocs de trobada, tant els Ateneus Llibertaris com els populars, del jovent, ja no si punts o no punts. Jo penso que els Ateneus d'aquell moment, en molts Ateneus, penso que van ser de gran ajuda i imprescindibles en aquell moment. I en el barris aquí, o sea, fue donde más conciertos me parece que he ido yo. En el Ateneo de aquí de los barrios había conciertos cada fin de semana. Para mí no era un Ateneo, era una sala de conciertos donde iba a pasármelo bien. Y pienso que van ayudar molt a tindre un espai on la gent es pogués reunir i des de fer música, a compartir informació, a fer un fanzine o organitzar una concentració antimili en aquell moment. Lo básico es la música y las actitudes que nos llegan de los países anglosajones. Eso es lo que nos une a todos y a todos nos engancha, tanto los punks de Extra Radio como los punks de Barcelona Ciudad, que los de Barcelona Ciudad sobre todo eran Gracia Guinardó y luego personajes o personas individualizadas. Luego aquí se hace propio y al hacerse propio hay una versión, dijéramos, más sociable que creo que es la de los punkis de la ciudad, que sobre todo pues participan en actividades más colectivas como Radio Pica, fanzines y todo eso. O sea, punk había de todos los barrios, de todas las ciudades, o sea,
Aquí venía pues mucha peña pues de barrios altos, barrios bajos, de Mataró, de todos lados. En La Real nos juntábamos y había de todo. Los punks más suburbiales siempre nos veían a los de ciudad como un poco postaleros. Y en parte, no es que tuvieran razón, pero sí que algo de cierto había, en el sentido de que ellos, partiendo de la idea del punk como romper con todo, pues probablemente ellos sí que eran más auténticos. Eran diferentes formas de romper, yo creo. Nosotros teníamos una necesidad de romper, pero más socializada quizá, mientras que ellos era mucho más destructiva. Y així que era més punk que una altra, perquè a casa seva tenien molta pasta i encara era més antisocial. Sí, home, esclar. Sí. Jo, de fet, no era tan punk. Jo era un nen de classe treballadora, no de classe mitjana, però amb estudis i amb preocupacions culturals. Hi havia altra gent més desinhibida que jo, que anaven, doncs, això, disfressats de dalt a baix i no quedava, vull dir, sense perdre ni un detall, no? Però era un gambarrisme on era molt important l'humor. Los que éramos más de barrios marginales éramos igual más agresivos todavía. Yo vengo de un barrio de inmigración, barrio de la Trinidad. Eran pisos de protección oficial, como el que le dieron a mi abuelo. Era teniente de regulares, el otro era sargento de la Guardia Civil, el otro era artificiero de no sé qué. Había un ambiente súper español. I segur venia d'un barri molt alt i ja se'l prejutjava. I segurament estaven molt equivocats. Yo creo que no se discriminaba por la procedencia. En uns inicis penso que no es donava tanta importància amb això i es deixava bastant de banda la procedència, perquè ja col·laborant i estant dintre d'aquest moviment ja parlaves per si sol, la teva actitud parlava per si sola. Era una paraula que es fa servir ara i que m'agrada, era bastant transversal socialment. No pertanyia solament tampoc al moviment puntcarra, a la classe treballadora. Allà s'hi aplegava tothom que li agradava el crític, estava fins als collons d'unes certes coses, que és el que acostuma a passar quan tens entre 17 i 25 anys, que hi ha moltes coses que tu et pensaves que funcionaven d'una manera i anaven d'una altra, no? I llavors era com una mica l'àgora del crit. Jo penso que, per almenys en el meu cas, no tenia cap importància. A mi ningú em va preguntar mai, i de fet a mi no se m'ha ocorregut mai preguntar-li. Sí, ho preguntava per fer-me el meu mapa sociològic. El punt de la vida, pues, igual si era más buscavidas que el de Sarrià, que li pedia la pasta a papà o a mamà. Hi havia gent molt pija, i de la pasta, i hi havia gent de barris obrers. Jo, la primera vegada que paré era en un taxi, flipé. Íbamos unos cuantos, i uno para un taxi i digo, ¿le vamos a pegar el palo o qué? Dice, no, ya lo pago yo. Després hi havia més els de classe mitjana, probablement. Jo entre ells, d'aquí del barri de Sants, els del Guinardó. Després hi havia els de Nou Barris, que també eren classe tirant a baixa. Hi havia de tot. Íbamos todos a una, que una era sobretot mucha droga, mucho alcohol y mucha diversión. Eso era al principio, luego la política quedaba como un poco lo del anarquismo, era más libertinaje, yo creo, que no política. Luego con los años ya sí que fue evolucionando. Y era eso, divertirse en la vida. Sí, lo que descubrí en el centro fue cosas que no me gustaron mucho. Primero, había una élite, que si no eras del centro, por ser punk, si eras de un barrio exterior, ya no podías estar con ellos, porque ellos eran los más punk. Eso no me gustó nada, tanto en los Mesacas como en el Voltaire. Fue una cosa que flipé mucho, ¿no? Porque igual no llevaba la estética adecuada. Sí, o sigui, no és que hi hagués una élite, és que hi havia grups de gent
que feien coses, que hi havia un activisme quotidià al darrere i que moltes vegades provocaven un seguidisme. I jo sempre dic que hi ha, en les manifestacions d'aquells anys hi havia tres o quatre signatures que si sortien a la sopa de letres volia dir que els punks hi anaven. I aquestes eren PGB, NDF, que era el meu fanzine i que signava determinades convocatòries. Sí, perquè claro, eren los más punk, ellos. Y no es cuestión de ser más punk, sino de ser punk. Jo penso que érem individus, que ho vam ser sempre, des del principi fins al final, que mai es va pretendre estar per sobre dels altres. Sí que hi havia punks que no volien fer cap mena d'activisme i que deien, ja estan aquí los pesados políticos, quan arribàvem alguns, igual que quan que aquests alguns pensàvem ja estan aquí los punquis pasotes. Eren diferents visions d'una moguda, però tots ens trobàvem en els mateixos llocs, ningú forçava a ningú a fer res que no volgués fer, i llavors per mi això és l'horitzontalitat, cadascú té la seva visió del company que té al costat o del company que té 10 metres més enllà. Yo creo que es cuestión más que nada, o sea, antropológica, ¿no? O sea, yo soy del centro, yo he llegado primero, yo soy más punk que tú, porque este es mi territorio. Va haver una època en què també Café Voltaire, fins i tot Mocus Day, que era un mini col·lectiu, però era gent que simplement estava disposada a donar la cara per determinades coses i que, com que formaven part del moviment punk, allò significava que els punks sabien que hi havia altres punks organitzats que participarien en aquelles mogudes. Jo no diria élite, jo diria que hi havia gent que feia, tenia unes dinàmiques activistes. Jo no sé ben bé si hi havia certa élite. En certs moments m'havia semblat detectar gent o persones que potser es pensaven que si hi havia una èlit, ells podien formar part d'aquesta èlit. Però jo crec que no hi havia. Que algú s'ho pensava, era el seu problema. Bueno, jo penso que aquesta lectura no es pot generalitzar, perquè hi ha diferents realitats. Hi ha diferents realitats i també penso que depèn també de com s'ho cregui algú. O sigui, algú pot dir que hi havia gent més destacada. Sí que hi havia gent més destacada que se l'apreciava justament per una feina que havia fet a darrere o perquè feia un fascino per no sé què, o simplement per la seva activitat, no? Home, s'ha de dir que en certs sectors sí que és veritat que hi havia, s'acabava tenint certs elements sectaris. Sí, molt familiar, família, sí, hòstia, la panyeta de tal grup i els seus grupis. Yo no lo sé, ¿sabes? Yo nunca he vivido que nosotros 50 aquí éramos una élite, es que aquello es lo que había. A mí no me habían dejado entrar a los mesacas. Había días que sí y días que no, según que me abría la puerta. Era afinitat, a veure, si jo no anava molt pels mesacas al Voltaire, potser era perquè a la plaça Real estava millor, em trobava més a gust, no? La Real no, la Real era, digamos, donde nos juntábamos los parias, los punts de segunda. Sí que a la Real tampoc, ahí política poca n'hi havia, no? Però bueno, va ser com vaig començar i potser sí que hi havia més punts. Ah, al centre també és que hi havia, això que has dit, que hi havia grupets. De vegades sí, a l'entorn dels grups de música sí que es podia muntar com unes parasectes. Aquests sí. El moviment en general, no. Que tenien les seves seus als baretos i sí que hi havia gent, a lo millor, que tenia més a dir, però, per exemple, hi havia tios i ties que tenien estudis i tampoc no jugaven cap mena de paper de lideratge. Hi ha gent que es pensa que bueno, perquè toco en un grup, però soc molt més que tu. Jo el que vaig veure, doncs, bueno, doncs el que tenia un grup de música, doncs, podia ser algo més important, però, bueno, tots érem amics, no? Col·legues, no? Sí, però els cantants anaven més de matadores.
amb les poques mosses que eren. He hagut molt de prepotent amb l'escena. Per mi, per mi, sí. Sí, claro que sí. I ja no solament, dels grups, o sigui, dels grups o dels cantants de grups en respecte al seu públic, sinó de segons quins grups en respecte a segons quins altres, grups, vull dir... No hi ha èlit, perquè no, una cosa com el punk no pot tindre èlit, m'entens? Parlo de fa més de 20 anys i també eren les nocions que ja tenia doncs, en aquella edat, no? També no tenia res clar, no? Perquè jo recordo més o menys ho veia així, eh? L'estètica. Nosaltres anàvem amb aquesta estètica per una mica també doncs, la provocació. És el que et dic, doncs, és l'antitodo, no? Per demostrar que és un moviment que va contra el capitalisme, ja saps, contra tot, diguéssim. Protestem contra tot, diguéssim, en aquella època, no? Y también salir de... A ver, esto de ser New Way era, estaba muy bien, porque eras un chico que ibas muy arregladito y muy guapo, y lo que intentabas con esa edad de 17 años, las hormonas las llevas aceleradísimas. La estética era importante en esa época, sí. Sí que era importante porque era como sentirte tú identificado en ese grupo, ¿no? La estética es lo primero que me va enganchar, ¿no? La estética, las chupas de pell, plenas de cosetas, y los pantalones trencados, los pelos de color, y la cara perro... Y fue un cambio, ¿no? Fue un cambio, ya te digo, un cambio radical, nada, en una semana. Pasé de New Way a Punky. La misma tejana le corté las mangas y le dibujé una calavera en la espalda y me hizo una cresta. Y de Paco pasé a Panco. Sí, bueno, yo creo que a mí me seducía la estética punk y a toda la gente que iba ahí. O sea, entraba dentro del punk, eso. Era muy importante llevar una pinta, primero agresiva, ¿vale? Para que se viera que había un rechazo latente contra lo que estaba pasando. Portàvem el que més ens agradava i més gràcia ens feia, més resposta podia provocar pel carrer, pel metro, depèn de quina roba et posaves, no? I la gent et mirava i et llegia, no?, que portaves, no? Però jo crec que sí que era molt important l'estètica del punk. Sí, clar, és que el punk sempre ha sigut una cosa que entra pels ulls, a mi em va entrar pels ulls. Tu anaves pel carrer i una cosa que mai s'havia vist, una gent mal vestida, perquè realment és mal vestit, tu agafes una jaqueta i la trenques, comences a foradar-la i tot trencat i tot pintat, la gent s'ha d'anar maco, els puestos. El punk no és anar maco. Llevar muñequeres con pinchos, ropa sucia, camises rasgades, tot el que la societat no volia, no? Jo anava al metro amb una rata perquè les jaies es posessin nervioses i era que fessin... que et mirés tothom. Aquesta jaqueta es mata. Per mi sí, però per la meva àvia no era maca. La meva àvia em veia un set aquí. Ai, Josep, vine, que tu cosi. Jo deia, iaia, no m'ho cosi, però em cosia els pantalons. I deia, iaia, què m'ha fet amb els pantalons preferits? No, si estava arrencat. No, estava arrencat. Que és així, iaia? Que és així? Com vols anar així? Que hi ha un forat i veu la tuixa. Que no, iaia, que és així, això? Però en general es podria destacar, jo penso, per l'originalitat i per l'estètica agressiva, òbviament, transgressora, no? Sobretot, amb aquest contingut transgressor, no? Que tenia. Però clar, doncs, la iaia, si el sigui, no ho entenia. Amb 72 anys no ho entenia, que era 60, segura. Em posava una bamba vermella i una de color verd. No, que t'has equivocat, que t'has l'altre, que t'has posat. Però ja era així, jo. Però... la gent que va viure la guerra civil, que m'he d'explicar. Han viscut una altra història i... Penso que no hi havia un estereotip, no? Que una mica el contingut del moviment és aquest, no? El trencar allò, no? El sigues tu mateix, no? I no segueixis aquells dogmes, aquelles directrius, no? Sortir al carrer i ser lliure. Tindre 16 anys i sortir al carrer i fer el que et donava la gana i ser lliure.
la gana. Bevies, menjaves i prenies el que et donava la gana. I eres lliure. I baixàvem 5 o 6 punts o 7 per les Rambles, fent soroll amb les canalles, crits, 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 la gent feia així. Ens feien un passadís fins a Colón. Lo bueno es que no era un uniforme. O sea, no era como la estética skin, que todos tenían que llevar sus botas relucientes, sus pantalones, tal, la bomber. No, no, ahí cada uno iba como le daba la gana. Lo que todos sí que llevaban una estética punk, cada uno a su manera. Pero era muy variada la estética. Y si no, los hippies, que vale, que también era una manera de trancar los 70, aquella peña que anaba, aquellas greñas, aquellos bigotarros y pantalones de campana i amb floretes, també cridaven ells l'atenció, no? També era una manera de trencar, perquè és que el punk era molt més expressiu a la manera aquesta, no? El moviment punk es pot destacar molt per la... no només pel contingut combatiu, transgressor i rupturista, sinó per la seva creativitat. Jo penso que va trencar moltes històries, no? Va ser un boom, una aportació a molts nivells de la que evidentment, com sabem, s'han nutrit moltes modes, moltes tendències... Pues que, de fet, era el que fèiem aquí, m'entens? Vull dir, aquí no arribava res de Londres, fins que no es va imposar una mica, per desgràcia com tot, la moda, m'entens? Aquí el que anava una mica d'uniforme punt era el que vivia més amunt de la Diagonal i passava del carrer Balmes, que tenia peles per anar-se'n a Londres, comprar-se tots els discos que havien sortit, la xupa i els pantalons de quadros, i totes les tatxueres i totes les xapes. Quartos no n'hi havia, no hi havia ni un duro. Tampoc hi havia roba. Gent que portava roba molt xula, es veu que venia a Londres. Se n'anaven a Londres a comprar-se roba i deia, bueno, clar, dic, molt, ja, això no vaig poder-ho fer mai. Si no, aquí la xapa te la feies tu amb una xapa que posava Nuclear No Gràcies de quan anaves als Boy Scouts, la pintaves de blanc amb Tipex, i llavors tu amb els teus colorets posaves The Damned, The Sex Pistols o Me Cago en Tu Puta Madre. Jo penso que estava molt bé, però que tenia aquest petit problema justament de mitjans. Era molt creatiu, però els mitjans eren pocs. I això és el que era. I, no sé, amb imaginació, agafava unes mitges vermelles, em fotia unes mitges vermelles, unes negres per sobre, i aquelles negres les començava a trencar, a fer foradets. Per tant, tot el tema estètic era do yourself total. O sigui, ens ho fèiem absolutament tot. Entre nosaltres ens rapàvem, ens fèiem el tema de peluqueria, per dir-ho d'una manera. Inclús una gabardina que tenia me la pintava amb guix, amb tiza, em pintava ahí. Amb tifa, una, el que fos, un missatge. M'anava a la merceria, em comprava 40 imperdibles i em feia un rotllo raro imperdible. I a poc, aprenent a cosir. I fet per un mateix. Uns pantalons que se't trencaven i feies un parche d'aquella roba tan escocesa, tan guapa, que no sé qui et va donar un tros, no sé on. I bueno, anàvem fent així. La xupa de la moto, ja t'ho he dit, del teu pare, que tenia llarga, la tallaves, ni la cosies ni res, perquè va què, tenia dos imperdibles, i a darrere a Suburbio Pum. A fer uns parches de l'hòstia, els genolls, el cul, i per què no dir-ho, que molts punks estan fets uns cosidors de l'hòstia, perquè ens ho fèiem nosaltres, molta roba. También hay que decir que mucha gente llevaba el mismo uniforme todo el año, que sin lavar, pero... I ja està, i ja... Mira que guapo que voy. Y mirabas otra revista y dices, pues no hay tanta diferencia. Y ya está. I estèticament no sé com es va poder arribar a forjar tanta desgràcia, no? Estètica. Això ho diuen que el Mac Malcolm, aquell el dels Sex Pistols, no? Que van començar a inventar-s'ho d'un dia per l'altre. Jo no sé si és així, però la gent li posava molta imaginació a la seva vestimenta. En el que estàvem tots d'acord era fer servir botes militars. Jo li dono molta importància, ja sigui una xapa que digui viva les ràdios llibres o una anarquia o xapes dels grups preferits, o oi, o... Missatges, no? És que has dit tu abans, no? Missatges molt clars, molt concisos, molt...
molt reivindicatius a les jaquetes, a la samarreta, als pantalons, les botes també ens pintava amb una línia blanca darrere les botes. Cuando entró hardcore, ¿sabes? Con toda su filosofía, no alcohol, no fumar. ¿Qué pasó? Yo me acuerdo incluso en vestir cómo se cambió la gente. El hardcore, cuando se apareció aquella capucha, ¿sabes? Yo digo, aquella capucha ha eliminado a la mujer, ¿sabes? Porque nosotras chicas, yo me acuerdo, éramos, cada una era individual, era la única, cada una tenía su manera de vestir, nos vestíamos, ¿sabes? Muchísimo cuero, plástico, ¿sabes? No te diría ahora fetish o yo qué sé, ¿sabes? Incluso esta gente de hardcore te podrían llamar una puta, ¿sabes? Imagínate tú la mentalidad, ¿sabes? Y que, hostia, ¿sabes? Íbamos todas pintadas. Nos gustaba aquello, ¿sabes? No solo las chicas, había chicos también. Y de golpe se aparecen las pantalones cortos hasta aquí, las bambas, las capuchas. Y yo pensaba, pero a ver, ¿quién es? ¿Sabes? Me da igual, ¿sabes? Porque yo también llevaba una capucha, porque la llevo cuando tengo frío, ¿no? Pero era como eso lo que tú dices, masificar un look. Toda la estética que donaban, anant amb aquestes pintes, era trencadora i era més, és més, era bastant violent, era molt violent perquè, vull dir, la gent et veia, et tabutxava, et veia i s'impressionava, canviaven de cera. A veure, si sortia cap a altres pobles, per exemple, del voltant, doncs si no em coneixien, doncs jo... miraven raro amb aquests pèls de punxes que portàvem per tot arreu, d'on surt aquest, de quin planeta surt, no? Veien un tio amb una cresta d'un pan, amb una jaqueta plena de pinxos i al·lucinaven, era com si veiessin un marciano en bicicleta. La gent sabia que els punkis portaven cresta, no sabien, però no sabien identificar-los en cap idea o moviment polític. Era fort, era maco, era resultant, com a màrqueting era collonut, però de vegades es quedava només amb això. I d'aquí sovint, no? Penso que en aquell moment era algo, era molt, molt, molt espontani. Yo creo que la música era una manera de demostrar otra vez en la intolerancia a la sociedad que vivíamos, porque la música que se hacía era música con mala leche, era música muy rápida, muy agresiva y canción protesta. Bueno, cuando empezó el sonido punk era un sonido sucio, quizá. Sucio, agresivo. En el que penso que es valorava més l'actitud bastant agressiva, per dir-ho d'alguna manera. Era tot guitarres estridents, no? Bateria a l'oestia i tal, no? El missatge molt més directe, i sí, tot mal parlat. I amb el tempo, també. Però musicalment no era molt ric, era música bastant... senzilla, per dir-ho d'una manera. El punk era més catastròfic, era més... La manera de cantar, no?
que era més cridant que cantant. Els primers grups punks no els sabien tocar gaire, eren molt joves i tampoc sabien tocar gaire, i els cantants tampoc eren una meravella. És més, jo penso que la peculiaritat que tenia el punk era bastant bruta justament amb la música. Després igual va evolucionar, en cert temps va evolucionar i es va fer un so més net. Però al principi el rotllo musical penso que s'aparcava bastant. La velocitat i el que no importava potser també la bona sonoritat. No, tu mentre rasquessis la guitarra, encara que la cosa no et surtis perfecta amb la distorsió, ja, de fet, fent quatre acords, no? Ja podies començar a fer una cançó punk. I si no hi havia un bon so, allò, el que passa que tu t'ho passaves bomba perquè eren els teus amics i bueno, i les cançons eren com un himne. Sí, però bandes no me volen. Bueno, en 82, 84, ¿qué se oía? En esa época pues se oía mucho pop, Bon Iver, no sé qué, mucho heavy. Heavy porque era la época del heavy. Era, no hi havia res més, hi havia doncs, la música disco dels 70. El moment musical era bastant cutre, era bastant cutre. Hi havia igual coses originals i tal, però amb tendència bastant al pop. Evidentment que parlo de lo que arribava, de lo que li arribava a la gent, era a través de la ràdio. Bueno, jo vaig anar evolucionant perquè després, doncs, al principi dels anys 80 va canviar una mica el que és el moviment musical. Va començar a haver-hi el moviment New Wave Punk i totes aquestes històries així. Arribaven coses de pop, super tram, coses que algunes eren realment originals. Venien molt de nou, eren coses que venien de nou i hòstia, no estava mal, podies apreciar tal, però era molt popero. Jo, pues yo qué sé, a ver, grupos así nacionales, rollo heavy, tío, que había Barón Rojo, Obús, Azleño, tío, molaba molt, tío, lo recuerdo así como la banda sonora de mi servicio militar. Escoltava per influència de la família, hard rock de l'època, els de Purple, Zeppelin, etc. I la cançó Protesta, això venia també de família, més pels meus pares, per l'època que encara estàvem. En quan cantar Lluís Llach realment tenia molt sentit, no? I sí, ens escoltava molta cançó Protesta i hard rock. I mira, suposo que el que vaig és acabar ajuntant aquelles dues músiques. No havia bandes, no havia altres bandes que tocaren. Estava Mecano i quatre més, si no, què música havia alternativa? El underground que dicen ahora. ¿Dónde estaba el underground? Todo está escrito en un montón de libros llenos de normas y leyes podridas. Bueno, en esa época el formato era maquetas en cassette. Bueno, de hecho aún no existía el CD. Sí que había discos, pero un grupo que sacara un disco aquí era raro en esa época, sobre todo en Barcelona. Se llevaba mucho eso, o sea, las cintas grabadas. Ràdios lliures que ja existien, Ràdio Pica, ahí teníem molta possibilitat d'escoltar música i allà començar amb el pirateo, ja gravant-nos amb el radiocassete a casa, programació de Ràdio Pica. Existían unos, yo me acuerdo, unos fanzines, pocos, que hablaban de esto. Somos nosotros mismos que hablábamos de estos. En América, por ejemplo, había este fanzine que se llamaba Maximum Rock and Roll. I el local, que fa molts anys que existeix, i totes les distribuïdores alternatives, que sobretot és a partir d'ahir on se pot distribuir i aconseguir la música dels grups punk. Esto eran de donde nosotros chupábamos entrevistas. Aquí, por ejemplo, de la culturalmente, nadie hablaba inglés. Muy poca gente hablaba inglés. Y los pocos que hablaban inglés es quien más se empapaban de esa cultura y la entendían. Por esto en el Voltaire nosotros teníamos talleres de traducir las canciones de las bandas para que se entienda el mensaje, porque era muy importante aquel mensaje de qué es lo que tú cantas. Entonces aquellos mensajes sí que eran importantes y donde tú diferenciabas una banda más política, una banda más social, una banda más de disfrutar, digámoslo, porque les importaba la música y la caña. En el Estado español
hubo un triángulo: País Vasco, Madrid, Barcelona. En el vértice donde menos discos se hicieron fue en Barcelona. No es gratuito. En Madrid había la movida con sus discográficas independientes, entonces los grupos punkis más o menos podían grabar sus discos con una o con otra y bueno, ya les iba bien. En el País Vasco, primero los punks eran piojos, parásitos sociales, para la izquierda abertzale, hasta que la izquierda abertzale se dio cuenta que había un potencial humano juvenil muy bestia y dijo, esto hay que aprovecharlo. Y esa es la palabra, hay que aprovecharlo. Entonces se crean las estructuras o se da apoyo a las estructuras ya existentes para que todos estos grupos también puedan sacar sus discos, etcétera, etcétera. Pero aquí los punks eran anarquistas. Y esto quiere decir que creían en la autogestión, que creían en el hazlo tú mismo, y por eso los grupos de aquí apenas hicieron discos. Por eso Barcelona fue la gran capital del cassette, porque los grupos lo tenían mucho más fácil económicamente para hacer cassettes que para hacer discos. Era más barato, se podían autodistribuir. Y yo creo que esa fue la realidad, que incluso grupos punks que no pretendían ser activistas anarquistas, ni mucho menos, pero el concepto este era así, de autogestión, de hacerlo tú mismo. Primer cop, pues, amb uns companys de classe, que també els agradava aquest so i anàvem por ahí a comprar discos, vam anar a una botiga a Sant Andreu que feia liquidació i venien discos a 50 pessetes. I veig també quatre penjats allà amb una destral i uns pèls de colors i uns trajes, i jo, aquest m'agrada, que va, 50 pessetes. Arribo a casa, fico un disco i sona l'Smasher Up dels Damned. Però llavors ja vaig dir, esto ja no va más. No? Després, quan va sortir Exploited i que viatge, hòstia, tots Exploited, que viatge. He escoltat molt més punk d'aquí. Punk ibérico. Molt més que punk sueco o anglès. A veure, anglès, clar, tots l'hem escoltat perquè hi ha bandes mítiques que s'han d'haver escoltat. Però a l'hora de posar jo el cassete, normalment eren bandes d'aquí. Si sí, la veritat, jo no m'he fixat a l'escena musical d'aquest país o del país del costat. Jo no m'he fixat mai. M'he fixat mai més en sempre amb United Kingdom o amb el que es pugui fer a Alemanya o a Itàlia o a França o als Estats Units. Jo, Sex Pistols o Ramones, jo era més dit Kennedy. Kennedy, són de Kennedy, sobretot quan els vaig escoltar, vaig flipar amb ells molt. Nosaltres el que més escoltàvem era GDH, Exploited, Damned, Ramones, Toy Dolls. Jo, per mi en aquell moment el que més m'atreia i el que més em fotia a vibrar i el que més em posava de totes les coses era, pues, això, la música punk. Però això no treu, perquè encara que fos com a mera curiositat, no escoltés altres coses. Jo penso que tots van aportar molt. Els del 77 van ser molt pioners en tot el que van fer, van ser molt atrevits. I els altres ja tenien ja els GBH, tota aquesta gent que venia després als anys 80. Jo penso que aquesta gent ja tenien certes referències ja musicals, tenien una imatge molt més agressiva i una música, diguem, més estrident i més contundent. Metallica en aquella època no seria punk, però jo què sé. O sigui, hòstia, jo recordo Master of Puppets i flipava com un enano, tio. Saps el que vull dir-te? La banda Trapeses, de les primeres bandes, per no dir la primera banda punk de l'estat espanyol, o almenys de Catalunya, no? Sí, sí, para mí era punk, o sea, pero totalmente. O sea, por mucho que diga la gente, hostia, es que musicalmente para mí era punk. Musicalmente. Es rock, pero sí, está claro. Y el missatge. Va ser un grup de música que va trencar molt, va marcar molt. I justament per això, que tenia certa personalitat, tenia molta personalitat, tenia unes lletres supercontundents, àcides i corrosives. Sí,
que no es punk que hacer eso en esa época. No es un punk tan diguem-ne, punkero anglès dels 79, entens? Perquè ells pues, venen d'una altra història, potser quan surten els grups de Londres dels 76, 77, ells ja estan fent música. Diguéssim que era rock callejero, no? Diguéssim. Ara igual haré, o sea, pecaré de hereje i tal igual, però a mi la banda trapera del Río, la veritat és de que no ha sigut precisament una d'aquestes bandes que... Sí, estava bé en el seu... O sigui, estava bé, però no ha fet saltar xispes, tio. Sobretot jo penso no a nivell musical, sinó a nivell d'actitud, no? El rotllo de l'actitud. De trencar amb tot i de cagar-se absolutament amb tot, no? Amb unes lletres amb un trasfondo bastant potent, no? I també, doncs, el principal que tenia d'ells eren les lletres de protesta, diguéssim, no? Que és el que fa que li agradi doncs, tota la gent de la nostra moguda. No? El tema de la trapera, pues a mi me sabe muy mal decirlo, pero a nivel social la trapera tuvo su gracia en el 76, 77, 78, sí que representaban algo, pero no quisieron ir más allá. Bueno, la movida, eso fue el gran invento de la salida pobre del Estado. Hemos hecho la movida madrileña, los dejaron hacer, ¿no? Y lo pusieron como escaparate, ¿veis? O sea, ya no somos una dictadura totalitaria, tenemos gente con el pelo de colores, el Ramoncín. Cree que eran unos pijos. Lo de la movida promovida por el ayuntamiento, por el tío Galván, va a ser una operació políticament fantàstica. Igual que tenia lo dels Leños, una mica parte de la banda sonora, un poquito de mi servicio militar, perquè més o menys era per aquella època. Ben feta, amb una gran tendència centralista com tot el que surt des del poder madrileny, i que el que mirava era d'escampar com un ventilador els seus valors, els seus grups, les seves consignes per arreu de l'Estat, i està molt bé ficat Madrid per fer aquest ventilador circular que tot ho vagi escampant i alhora tapant el que va sorgint d'altres llocs. Per exemple, aquí abans del punkarrisme doncs, teníem una mica els de les guitarretes, no? El Serrat, amb la seva ambivalència hispano-catalana, el Lluís Llach, però teníem gent com la Dharma, teníem gent com els Pegasus. Ara em diràs, digue'm grups de música madrilenya, ja diré l'Alaska. I algun altre, Gabinete Cacalini, o Cacalera, o jo què sé. I musicalment, no crec que hi hagués cap grup que m'interessés. Bueno, podria ser pop o lo que le quieras llamarle, a mi no me gustava. Jo crec que Paràlisis Permanente i Caca de Lux, tot això, tot aquest tipus de grups, eren grups que es van començar a comprometre molt amb les lletres, el trasfondo, però penso que sí, tenien una línia, eren les bandes que eren com més fosquetes. Els bascos començaven a... amb el seu punkarrisme contundent i de gran qualitat. Llavors jo penso que es va passar com en tantes coses a Espanya, és a dir, va haver una moguda musicocultural des del centre contrarrestada per unes de pròpies amb altres valors, amb altres grups, amb altres intencions des de la perifèria més activa, que som els catalans i els bascos. El rock radical basc tenia una personalitat pròpia i d'allà van sortir moltes bandes que van marcar bastant aquella època i van marcar influències d'altres bandes a Catalunya, a Barcelona. Salió lo que llamaron el rock radical vasco, no sé si un sonido de ahí, pero que salieron muchísimos grupos, pero bueno, por todos lados, y grupos muy buenos. Grupos no tan buenos que se hicieron muy famosos solo por ser de la época. Hay grupos que se han catalogado de punk o gente del movimiento punk
que els agradaven bandes que jo no he considerat que fossin punk, però bueno, eren bastant afins en molts aspectes a tot aquest moviment o aquesta tendència, no? Van sortir molts grups amb les idees clares i els Cicatrils, que pobrets si els siguin, si és que hi ha un cel per algú, Barricada, gent crítica, gent amb lletres rim, i la Polla Records. Tenia una difusió, vull dir, grandíssima, no? I llavors el missatge que estava enviant, pues en general pegava mucho, no? Amb el que tu estàs buscant, no? Sí, sí, va ser molt important per tot el moviment punk de la península. Aquests quatre, per exemple, són quatre màxims exponents del rock radical bass, no? Vull dir, Cortato també, són grups que van dir, vamos a saco, anem a dir les coses tal com s'han de dir, no? Pero sí que salieron grupos muy buenos, o sea, de hecho ha salido el mejor grupo de la historia, Escorbuto. No los he escuchado. El punk que yo, tenemos, a los dos les agrada el punk desde hace 30 años, pero tenemos unos gustos muy diferentes. Ens picaba, ¿no? O nos empujaba un poco a intentar imitarlos, ¿no? A hacer lo que ellos hacían. Yo valoro o valorava més els grups pioners en el punk, que inclús abans del 85 no se'ls catalogava com a punks, ni ells es consideraven com a punks, i venien d'esferes totalment diferents. Jo penso que no se'ls ha considerat prou, se'n coneixen tres o quatre, però eren els pioners una mica de tota aquella música, eren els primers que començaven a inventar tota aquella, diguem, estètica, bueno, van ser una gran aportació al rotllo musical d'aquell moment. El sonido Barcelona realmente lo descubrí mucho después, porque empecé con los grupos de Euskadi, que eran los más fáciles de conocer. Va haver un abans i un després, no? Quan vaig veure els millors de tots cops, ja no per la velocitat, no? Sinó perquè eren uns tios entre cançó i cançó, havia el baixista que parlava xicano, més o menys castellà bastant bé, i el tio intentava, com era anglès, el tio no només venia a tocar, venia a explicar-te el tema, no? Que volien que entenguessis el que t'estaven dient, no? Mentre feia el discurset entre cançó i cançó, no? Aquesta canció habla d'esto, perquè fucking McDonald's i fucking General Motors, i... Sí, sí, va haver un abans i un després, i llavors les grans d'aquí tothom, hòstia, potser som lents, hem començat tots a accelerar-nos i a tocar ràpid i... Jo crec que en aquella època es començava a barrejar una mica els estils del que és la música hardcore, punk, rock. Què se caracteritza? Pues quizá era un punk más... más agresivo, quizá. Aquí va haver-hi més moguda, més ràpida, més punk hardcore. Sí, hombre, fue bastante más hardcore. Barcelona yo creo que fue la meca del hardcore en España, ¿no? L'essència del principi, entre els 80 i els 90, sí que es nutria d'influències i tal, però penso que tenia un so bastant propi. Te has mirado en el espejo, tienes barro en tu cara. Però sempre hem dit que és com una evolució, no? El punk tenia un ritme rapidet i el hardcore l'únic que fa és accelerar-ho. Vio esa escena y yo creo que al salir los primeros grupos así, como GRB, Subterranean, Antidogmatis, pues la gente también se influencia un poco de eso. Moltes bandes barcelonines es nutrien del rotllo musical i de l'actitud musical punk del rock radical basc. L'experiència meva personal de l'Oda Social anàvem solapats. Des que vam conèixer el hardcore hem escoltat per... indiferentment hem escoltat un hardcore. Cuando realmente empezaban a ver las bandas, porque Subterranean Kids empezó a tener concierto GRB, lo que ya estaba existiendo, nadie habla de una banda aquí en Barcelona que era importante, yo pienso que sí, que se llamaba Acción Directa. El primer guitarra metal
en un movimiento, en una banda punk, era Acción Directa. Jo crec que alguna mica es caracteritzava tot per, sí, per poder tindre unes, per tindre unes influències, certes influències, però per l'originalitat del moment, no? Que cada grup tenia la seva peculiaritat sonora, no? Tant sonora com d'actitud. Otro tema que podríamos hablar, porque aquello que dicen punky, que todo era una masa de lo mismo, esto no es la verdad. N'hi havia que igual tenien influències inclús més heavy o més de rock, i bueno, innovaven, això sí, se'ls podia catalogar igual de punk, perquè se'ls catalogava, justament per la seva actitud i la seva posada a l'escena, no? I el que deien les lletres i una mica amb aquesta actitud de trencar amb tot. Família real! Perquè cada banda tenia sus diferències en sus riffs, en sus ritmos, en sus canciones, en sus tonaciones i se diferenciaven totalment. Hi havia grups que agafaven, sí, certes influències, però eren molt més originals. Construïen algo amb una personalitat molt més aguditzada, per dir-ho d'alguna manera. No havia la facilitat que havia en Euskadi, que tenien sellos discogràfics i tal. Pero bueno, tampoco creo que lo pretendieran, era una escena más punk, quizá más subversiva que la de Euskadi. Fue una época muy reconocida Barcelona, lo que pasa es que sí que en los medios no la dieron tanto a conocer. De grups que he escoltat i he sentit i he llegit les lletres, sí, que eren molt conscients de les lletres. Poca gent hi havia que fes lletres que diguessin tonteries o que no diguessin res. Havia el grup que era de letres comprometides i havia el grup de letres divertides, que eren la majoria. Hombre, per mi les lletres a l'àudio social eren bastant importants. Potser tenim alguna lletra que no digui res, perquè sigui potser una lletra només així divertida. La majoria de lletres per mi eren importants perquè volia dir alguna cosa, no? Tenia 16 anys, tenia ràbia. No ho sé els altres, no ho sé els altres. Jo sé que sí, que amb els amics ràpid vam intentar fer un grup, o sigui que ja no era jo sol, que eren més, i el baix potser perquè veia, com no tenia ni idea de música, veia que era potser el més fàcil, tenia només 4 cordes en vez de 6, mira, sí, era rudimentari, i em va costar, i més després aprendre-la a tocar i acabar tocant amb un grup punk i fent concerts. Vaig començar a tocar o a participar en el grup, Escàries Mental, quan ensejàvem per afinitat personal dels amics, uns amics que vam començar tres, un poc plantejament del projecte, va ser una cosa molt espontània. De tocar, no havia pensat mai de petit, sí, sempre tocava una mica a la guitarreta, jo dos o tres cordes, i els escoltes, allà als Boy Scouts, un bon dia els hi vaig tocar el Makoki dels Caca de Luz. Pues ja havia fet algun intent de banda, que bueno, la veritat és que no havia sortit més lluny del local, no? I no tenien, evidentment, res que veure amb el punk perquè no, jo no el desconeixia en aquell moment, no? Como
una vegada descoberta la música punk, diguem-ne, pues sí que van a haver-hi, pues eso, ya los intentos sí, ya iban dirigidos a eso, hostia, esto a mí me gusta, yo quiero hacer esto, cómo me mola. Bueno, es que yo para formar un grupo soy lo más negado que hay, ni sé tocar nada, cantar canto fatal, entonces por el bien de los grupos es mejor que yo no haga nada de esto. Quería hacer una banda solo de chicas porque era un momento cuando en movimiento salen bandas de chicas como Babies in Toylands, L7. Finalmente, pues como en todo, amb ganas y ilusión, pues se n'aprèn. Yo vaig començar a anar a veure'ls per afinitat personal i finalment, evidentment, t'acabes empapant dels quatre temes o cinc temes que tenen, te saps la lletra, lletres senzilles, i bueno, vaig començar a fer coros, vaig començar a cantar i finalment... I de fet la primera cosa que va cuajar va ser Misery i Companyia. O sigui, no havia tocat mai, no havia ensajat mai, però els seus membres eren, excepte jo, que vaig ser l'últim que vaig arribar, es coneixien, tenien molt clar que jo voy a tocar esto, yo voy a tocar lo otro, aunque ninguno sabía tocar ninguno de los instrumentos. La banda tenia el seu nom ja, tenia un logotipo. Vaig veure un disco de no sé quin grup espanyol i vaig veure guitarra, voz, cantante, contrabajo o bajista. Dic, ah, bajista, si un instrument amb quatre cordes, dic, si quatre cordes, això és més fàcil que la guitarra. I llavors, mira, provaré el baix. I a part m'agradava el so, greu, m'agradava. I em vaig comprar un baix i em posava discos i tocava. Dic, si sona igual que el disco, és que toco bé. Vaig aprendre a tocar el baix. Me costaba encontrar una chica que tocaba bajo y guitarra en aquella velocidad. ¿Sabes? Yo era una caña tocando la batería. Bueno, una banda seriosa que acabéssim tocant, uns quants anys des que em vaig comprar el baix, 5 o 6 anys. Abans ho havíem intentat, inclús vam tenir l'any 88 la possibilitat i l'espai per actuar. Inicialment penso que és una cosa molt inconscient, o sigui, et deixes portar pel moment i per l'atracció, no? Aquella cosa nova, no? Ostres, anem a fer música. I veure que és accessible, que és una possibilitat i té certa accessibilitat, no? De dir, hòstia, són els col·legues, tal, hòstia, em deixen cantar. Jo en aquell moment era un prenyat igual que ells, no? Vull dir, doncs, bueno, si faltava l'último componente, els vaig conèixer un bon dia, y nada, con el jiji jaja y la risa, y también parece otro tópico, ¿no? Ahí con la borrachera en el bar, pim pam, pues decidimos probar y mira. Vaig aprendre a tocar el baix, llavors vaig a muntar una banda. Patria, patria i mi bandera! Em va quedar la formació aquesta del gos cantant, el saio a la bateria, el damnet a la guitarra i jo al baix. Llavors vam començar a ensejar a casa del Saina, que tenia un plegatín, ens va canviar el llit per un plegatín, plegàvem el plegatín, la bateria, cantava el paret i s'anava a pescar el guix i hi havia dos amplis i un micro i vinga, entre. Cert plantejament, no? De dir, hòstia, hem fet un grup, i sona, i bueno, més o menys, la gent et fa cas, hòstia, i és una cosa reconfortant, però jo crec que és posterior, quan et dones compte de la magnitud d'allò, no? De les expectatives musicals, no? De dir, hòstia, tu, això ho haurem de perfeccionar, això ho haurem de treballar més, no? Tant amb contingut com amb allò, vull dir, això va començar de bromes, però ara era una cosa que comença a ser una mica sèrio. Vam tocar amb qui ha acabat sent els Cop, un dia. En aquella època es deien el Juanra, el Feli, el Izqui i l'altre, que venien de Carcoma 2, els que eren Carcoma 2. I un altre grup, i nosaltres anàvem a dir NPI, ni puta idea, perquè no teníem ni puta idea. Ni ho pretenia ni em considero músic, vaja, no. Jo considero un guitarra bastant limitat, no? Que ha utilitzat
els pocs coneixements que tenia la música per expressar el que sentia o el que volia dir. Per mi la banda ha sigut un medi de comunicació. Teníem tres temes preparats i en el moment de pujar a tocar, a bateria es va tirar enrere, va dir que no podia i ens vam quedar sense tocar. Però llavors això, al cap d'uns anyets més vam aconseguir formar una banda i tocar en directe i bé, i molt bé. Clar, evidentment va haver-hi una evolució. Comença els primers dies. El primer dia en el local el recordo tocant el Lola perquè està sola durant hores i hores seguides perquè era l'únic que eren capaços de tocar i... Però bueno, aquesta sensació de poder anar a un lloc, d'haver sortit d'un local inventant música o emulant certa música i ensejant i tal, i anant a tocar en algun lloc i que la gent, hòstia, que la gent es mou, que la gent balla, hòstia, et fa sentir d'una manera... t'omple, no? Veus que allò no només ha sigut dies d'assaig, festa i sortir d'allà amb un cego de l'hòstia i d'haver-t'ho passat bé tocant, sinó que allò té un resultat. La primera demo que vam editar, que això era l'hacer tu mismo total, vull dir, vam anar una tarda a casa d'un pau que vam conèixer que tenia un equip per gravar, però en plan així tocar com si fora en directo, no? Vull dir, d'una taula de so i amb els quadres amplis nostres, bueno, els amplis nostres i la bateria i tal, igual vam fotre, en una tarda vam gravar com a 15 o 16 temes, vam fer una mescla més o menys el que vam poder i a partir d'aquí a fer còpies amb una doble platina, fotocòpies a la fotocopiadora i en casa recorta, pega, dobla i empaqueta, saps? La majoria de bandes tenien ganes de gravar maqueta i ha pogut muntar-s'ho, s'ho ha muntat, ja sigui autogestionat o ja sigui amb l'ajuda d'alguna discogràfica d'un col·lega, però vull dir, qui més que menys s'ho ha muntat una mica intentant passar de multinacionals o intentant passar de Roser a Pernil, no? De fer concerts. No hi havia pràcticament res, o sigui, quatre llocs de merda. Se tocava donde se podia. Celeste va ser... Celeste la Terra Bateria, jo crec que ha vist passar moltíssimes generacions, no? I allà vam començar moltíssima gent. I allà és on nosaltres podíem començar a veure els primers grupillos que hi havia, no? Ocupes on fessin concerts no n'hi havia, en aquelles èpoques. El Concèntric, algún casal, el Ateneo de la Verneda, se hacía algo. Hubo casal de transformadores, se intentó hacer un centro cívico con un interés musical. Los Ateneos sí que han sido determinantes. Allá se hacían concerts de muy poca gente, ¿no? De 15 personas, 20 personas, sin oxígeno. Se hacían concerts muy reducidos, muy de garatge, muy próximos, ¿no? És on va néixer una mica aquesta autenticitat, no? I aquesta essència i aquesta proximitat, no? Necessitat de la permanència d'Espanya en l'Aliança Atlàntica. Que hi havia un àlbum més, és el que parlàvem abans.
abans, que no era solament una estètica o un tipus de so de com sonaven les guitarres. Jo diria que en aquella època no havien canales i lo que havien eren moltes ganes. Entonces estas ganas lo podían todo. Un, dos, un, dos, tres, sí. Al tenernos acostumbrados a no caer en los pecados, nuestros instintos se han apropiado. Había molts fanzines, llavors cada un d'un barri diferent feia el seu fanzine. I sempre havia un que dibuixava molt bé, un que escrivia més o menys bé, o si no és igual. I com que eren punks, podies fer faltes d'ortografia. Havia un constant flux d'intercanvi de material entre ràdios llibres, entre fanzines, entre grups de música. Hombre, en esa època els fanzines tuvieron mucho papel. Els fanzines van tindre un pes molt important, perquè és que moltíssima gent que deia, hòstia, hi ha gent que fa música, no en sé, hi ha gent que fa ràdios o que fa cartell, hòstia, no en sé. La gent que deia, necessito fer alguna cosa, i va veure que amb paper i bolígraf o una màquina d'escriure podia fer fanzines, es va animar moltíssima gent. La gent se interessava per grups i hacía entrevistas telefónicamente, porque claro, en esa época no había internet, y hacía entrevistas telefónicamente, te ponía la entrevista y era un recorte y pega, sacaba fotos de donde fuera, la recortaba en la entrevista y la gente se lo curraba mucho. Van sortir fanzines, però, de sota les pedres. I a l'NFF, al Café Volquer, hi havia un que es deia Todos Somos Putas, però per un tub, en un barris, l'Oruga, tothom feia fanzines, a part que divulgaven cadascú les coses del seu sector. Va ser un boom, que un dels altres vehicles, que va ajudar molt a donar-me contingut al punk. La tele nos tiene engañados con películas americanas. Amb 50 pessetes tenies 10 fanzines, tio. O sigui, t'enteraves de tot el que passava quasi a tota Catalunya, tio. O sigui, era una passada. Telediarios falsos y concursos fascistas. O sea, el momento mágico del día, por ejemplo, en mi caso, que hacía fanzines, el momento mágico del día era ir a abrir el apartado de correos. Esto era lo que me daba energía para todo el tiempo restante. En quina ràdio és l'única que podia sentir els esgarips de l'odi social i tots aquests? En quina? Només en una. A Ràdio Pica, que no estava controlada per ells i era il·legal. Ei, estàs a Ràdio Pica, a 96.6. Les ràdios lliures han tingut un paper també al 100% importantíssim a Barcelona. Vull dir, començant per la arxi famosíssima, conocida, Ràdio Pica. Tuvieron mucha importancia, o sea, yo de hecho empecé bastante a introducirme por Ràdio Pica. Era lo único que había que... Hòstia, que d'entrada, com a personatge que està dins d'una banda, vull dir, un dels pocs llocs que s'atrevien a posar la teva música. Hacía programas de todo, pero sí que tiraba bastante al punk. Me acuerdo en esa época el Punkitudes Magnéticas. Que eran los únicos que difundían una mica, ¿no? Duraban una mica de información de las cosas que estaban pasando. Y bueno, y luego estaba al mediodía el Contestador, donde te enterabas, la gente decía los conciertos que había, no sé qué, y te enterabas bastante de eso por conciertos, porque tampoco había mucha más manera de enterarte. Va ser un dels puntals de transmissió a la joventut i de donar-li un contingut a tot això, que no només fos una pandilla de gamberros que sortís per les notícies del diari, que fossin només en boca de que feien soroll o hi havia bronques quan hi havia concerts. Pueden tancar Radio Pica, soy la mejor radio que hay. Tots els que estem fins als collons dels canals oficials. Què us ha clausurat l'Ajuntament? Així ens va tot la democràcia que hi ha en aquest país. Pues una mierda que l'hayan clausurat. Qüestió és rebel·lia juvenil. L'odi ataca. Nos come la ruina.
pena, todo es una ruina. Empezamos con la rebeldía que hemos estado explicando al principio, ¿no? De decir, no sé por dónde voy a salir, no me gusta lo que estoy viviendo, tengo que hacer algo. Me encamino por el movimiento punk. Bueno, cuando empiezas, está claro que empiezas por un rollo musical, bueno, al menos en mi caso. Luego vas conociendo ideales y tal, y claro, indudablemente pues vas cogiendo cosas que te van gustando de sus ideales. Al principio veía que sí, que había gent ficada en temes molt més profunds, per dir d'una manera. Llevamos más perdidos, vamos, llevamos perdidísimos. Lo que teníamos claro es que no nos gustaba lo que estaba pasando y no sabíamos cómo enfocarlo. Personalmente yo, la adolescencia, cultura política en tenía bastante poca. Amb el temps pues em vaig estar casant com altra gent y ens vam anar posicionant. No creo que una persona con 16 años realmente sepa para dónde tiene que ir. Més endavant et comences a interessar pel contingut, el contingut polític. Descubro lo que es la anarquía y veo que es una política muy aceptable a mis convicciones. La gent que portava protestes, que portava les seves petites revolucions, bueno, vulguis o no, et vas involucrant a poc a poc en projectes que t'atrauen, a més, no? Y empiezo a intentar llevar una revolución para que la sociedad cambie a favor de todo el mundo, acogiendo a todo el mundo, no solo para que cambie para mí. El moviment aquest del punk, a part de ser una qüestió sobretot estètica i musical, també formava part d'una certa recuperació del moviment llibertari a Barcelona després del cas Escala, de la trinxada que va fer la policia i els jutges de la CNT. Yo creo que un ambiente libertario heredero de muchas luchas anteriores desde el siglo XIX. Durant els anys 80, tot el punkarrisme, si no tot, una bona part, sí que estava lleugerament vinculat a un retorn d'efervescència del moviment llibertari a Barcelona. La generació anterior que habría compartido con nosotros y que de hecho más tarde compartió, cuando nosotros salimos del huevo, esos compañeros y compañeras están o exiliados o en la cárcel o enganchados. Enganchados a la heroína, mm-hmm. Quiero decir. Y en concreto hablo pues de la gente más autónoma que del movimiento libertario, que habían algunos tenido que ver con CNTs y similares, pero siempre desde una óptica muy autónoma. Entonces esta gente, muchos de los cuales estuvieron flirteando con luchas armadas y cosas similares, a principios de los años 80 o están exiliados o están en la cárcel, la gran mayoría, o los pocos que han quedado fuera han quedado desconectados. Y es con el paso de los años con los cuales muchos de nosotros retomamos contacto. Por un lado, cuando nosotros ya estamos un poco más creciditos también mentalmente, y por otro lado, cuando ellos ya han cumplido condena o han podido volver de la extradición. Aquí es va a hacer, yo diría, como una síntesis. Tampoco una síntesis acabada, ¿eh? Porque yo que sé, veías desde el més enamorat pel Bakunin fins a gent que se les tenia amb el Carles Marx, ¿eh? Ideològicament. Teníamos clarísimo que no éramos fachas ni que teníamos nada que ver con ningún tipo de movimiento autoritario. Teníamos clarísimo todos, absolutamente todos, que éramos antiautoritarios de nacimiento, pero quisimos romper con todo, incluso con todas estas trayectorias históricas que con el tiempo nos dimos cuenta que veníamos de ellas. Poca gent li interessava la vessant política, no? Políticament, si estava al punt polititzat, vols dir, no? Home, nosaltres no parlàvem mai de política. No, hi ha gent per tot,
I hi ha molt cara cagada, també. Molt cara cagada que s'apunta aquí perquè es pensa que això és xauxa i disbauxa. I no, no, s'ha d'estar... Això està molt bé, però l'altre també. Bueno, en el movimiento punk yo pienso que había siempre había más gente política y la gente más apolítica, ¿sabes? O sea, como en la sociedad misma. Entonces, los que eran más políticos, ellos llevaban su lucha política y su discurso político. Cuando se ocupaban primeras casas, eran actos muy políticos, ¿sabes? Y después había gente que pasaba totalmente y que vivían solo este momento de música o de manera de vivir. El discurso punk, punky, que dius tu, punky, era contra tot. Sí, en aquells moments, en uns inicis, jo penso que eren contra tot. Era una manera de fer clara aquella dissidència i aquell rupturisme contra aquest, quasi tot el que hi havia, és que era quasi tot, era contra tot. Antitodo, antipadres, antimadres, antiabueles, anti... Sempre, antinazis, sempre. Això des de que neixes, i si neixes de pares derrotats de la Guerra Civil, ja portes a la sang, ets antinazi. Justament, els nazis eren aquella figura que representava tot allò que no volíem. O sigui que érem antinazis per sobre de tot. A favor de què? De la destrucció? Pregunto. A favor de què? A favor de moltes altres coses. Justament, no directament les contràries amb les que ens oposàvem, però sí a moltes alternatives. A favor de moltes més alternatives. Espero no ver jamás el holocausto ni la tierra arrasada calcinada. Jo vaig tindre que menjar al servei militar. Quan em va tocar no s'havia inventat encara això de la insubmissió i tal, vull dir, és que no se li havia ocorregut a ningú. L'únic que hi havia era els objectors de consciència, però per motius religiosos i tal, i bueno, i evidentment tots fotíem el que podíem per intentar lliurar-nos, el que passa que a mi no va sortir bé. Una de las cosas que hice fue ir a la mili, porque cuando me fui a hacer insumiso, yo tenía los papeles, pero claro, a mí mi abuelo me pagaba la carrera militar. Entonces yo pensaba que me iba a librar por la vista, y dije, bueno, no sabía cómo salir de esa situación, y dije, bueno, total, voy, me libro, y me vuelvo, y ya está, y todo el mundo contento. Pues fui y no me libré. No tuve tanta vista. La mili ya no era que nos hicieran jugar con armas, que no nos gustaban. Ya no era que nos hicieran vestir de uniforme, que no nos gustaba, y por eso cada uno iba a su manera y se hacía su propia ropa, por salir del rebaño, nosotros decíamos. El objetivo primordial de la mili, yo creo que era enseñarnos a obedecer. A mi em va tocar i em vaig negar. I era, si era a final dels anys 80, 89 concretament, quan ja començava aquí el moviment, aquí tota la península, el moviment insumís. Ahora te enseñamos a obedecer al patrón, a obedecer simplemente. Y como decía lo disocial, odio obedecer. O sea, todos nosotros odiábamos obedecer. Yo no tengo honor, no tengo bandera, ni estoy orgulloso, tanto mal de patria, yo tengo la tres, y no lo pido, no quiero estar ciego, declaración, no más enemigos, sin mi decisión, odio obedecer, odio obedecer. Yo tenía muy claro que no volía anar a la mili, a part y a part política, per la meva vida personal. Estaba muy bien. En aquellos años no volía anar a la mili. Vaig intentar fer un objecte de consciència, m'ho van negar. De principio nos fuimos plantando a nivel individual hasta que llegó un caso que yo recuerdo que fue el del Poli, bajista del Odio Social, que se declaró objetor de conciencia. Nosotros dijimos, tío, estás loco, te van a venir a buscar los policías militares, te van a llevar al talego, vas a tener que acabar o haciendo la mili o pringando en la cárcel. Pero el Poli seguía de fiesta los fines de semana con nosotros, seguía tocando el bajo en los conciertos de Odio Social, nadie lo venía a buscar, y a partir de ahí fue un no parar. Uno tras otro, todos los punkis empezaron a declararse objetores de conciencia. Y llavors era quan va començar a presentar-se insumís. No ho vaig dubtar, no vaig dubtar a presentar-me. Entregar-me. Jo vaig anar a entregar-me a les autoritats, a dir, aquí estic jo no penso anar a Zaragoza a fer la mili.
frente a la ley de objeción de conciencia de prestación social sustitutoria, se planteó la respuesta de la insumisión, de decir, no hago ni la mili ni la prestación social, porque no hay que olvidar que la prestación social era un castigo que si la mili duraba un año, la prestación social duraba un año y medio, con lo cual era un castigo. Jo crec que m'hagués fet insumir, igualment. Però sí, o sea, no em quedava altra opció. Un jove aquí, punk, anarquista, tenia que anar a la mili, ho tenia clar, havia de ser insumís. No podia anar-hi, no? Entonces deciden empezar a hacer unos encarcelamientos preventivos e individuales, aleatorios, de vez en cuando, cuando alguien decía no voy a hacer ni la mili ni la PSS, soy insumiso, de vez en cuando a alguno lo llevaban a la cárcel. La misma rabia que había de decir, ¿por qué yo tengo que entregar un año de mi vida a España? ¿No? ¿Qué me aporta a mí a España? ¿España qué me aporta a mí? ¿No? O sea, a mí me han dado un papelito, me han dicho que esto es un DNI, que es obligatorio, que lo tengo que llevar, y encima me tengo que ir un año fuera de mi casa, me van a dar un arma y si hace falta tengo que matar al enemigo. ¿El enemigo de quién? Porque igual no es mi enemigo. Para combatir esto se crea la insumisión total, y esto es que por primera vez desde el franquismo hay jóvenes clandestinos en el Estado español a causa de sus ideas, ya no de sus acciones. Es decir, por pensar que no quieres hacer la PSS, estás obligado a pasar a la clandestinidad. ¿Por qué me van a quitar a mí un año de mi vida y me van a formar para matar? Esto teniendo en cuenta que habían padres y madres que habían conocido la clandestinidad con el franquismo, era a nivel social muy fuerte, y ahí ya se les acabó de escapar de las manos. Se les acabó de escapar de las manos. Lo que pasa es que, como que el Partido Socialista nunca se ha enterado de nada, pues permitieron que fuera el Aznar el que se colgara la medalla de acabar con el servicio, con el servicio militar. Y en cuanto salí de la mili, fue uno de los activistas del mili que acá de los barrios más activo. Decía todo el mundo, pero si tú has hecho la mili, decía yo, por eso mismo. A mí nunca me han degradado y me han humillado tanto como en el ejército español. La gente se movilizaba mucho por la OTAN, por las centrales nucleares, por la insumisión. També recordo moltes manis de antirepressives, de la POAG, no? De la plataforma que hi havia en aquells anys. Però sobretot les que més recordo eren les antimilitaristes. Éramos ingenuos, pero mi valoración ahora, mi análisis, es que encaramos al Estado y al poder cara a cara sin cortarnos. Unos niñatos que tenían entre 15 y 25 años enfrentándose a todo un... a todo, enfrentándose a todo. Por compañerismo, por solidaridad, espontánea además, ¿eh? O sea, lo que dicen, sin experiencia política, sin pretender ser una corriente social. Hi havia bastanta persecució policial, i en aquella època la policia era supercorrupta. Era supercorrupta. A Plaça Real els havies vist venent cavall o venent... Ya te fotían cuanta vienta fotra, ¿eh? No, la policía no acaba de meter palos cuando murió Franco, ni mucho menos, vaya. No ha dejado nunca de meter palos. Y claro, veníamos de una represión, pues la policía no había cambiado. Un estado fascista, un estado militar, necesita picoletos que te pueden torturar. En aquella época, las policías, cuando te veían con las pintas así, ya comenzaban a demanarte el carnet.
ja començaran a donar-te voltes per a veure que, com ho vas així. I com us atreveix a ir així per les calles, així no se va per les calles. En aquella època érem bitxos molt més raros del que poden ser els punts ara i se'ns reprimia molt més simplement per anar tota la colla d'amics, allò, clar, els pèls de colors i trencats i no sé què, i maleducats, està clar, no? Pues sí que se'ns reprimia molt més. Policia asesina! Curiosament van començar a sorgir els fenòmens, jo suposo que instigat des dels propis mitjans policials i polítics feixistes, i quan em dic feixistes també em refereixo als socialistes, evidentment, doncs va començar a sorgir el fenomen dels skinheads. Aquí estamos hablando de 40 años de dictadura fascista, ¿vale? Aquí llevar una bandera de España en Cataluña era ser fascista, y a partir de ahí empieza el enfrentamiento. Pues sí, enfrentamientos con ellos, cada dos por tres, que es que no sé exactamente qué explicarte. Pues que cuando os veías, a ver, depende de cuántos eran y cuántos eras tú, qué pasaba. Y luego estaban los otros, los que nunca sabías de qué lado estaban, ¿no? Muchos eran hijos de y o estaban vinculados a la extrema derecha. Por ejemplo, a mí, yo eso no lo vi, me lo contaron, que cuando se intentó asaltar el Café Voltaire, había un tío con gabardina que iba diciendo cómo tenían que ir asaltando. En aquella época, doncs, els mitjans de comunicació, doncs, les batalles callejeres del punk i dels skin nazis, ens ficaven en el mateix sac. Allò era una baralla entre tribus i ja està. Va haver-hi bastantes èpoques que en el barri teníem molts problemes, justament perquè nosaltres érem gent a nivell estètic molt visible i, evidentment, de tindre tots els problemes que tenies amb el resta de la societat, tenies aquests elements amb el que hi havia un enfrentament directe. Fue una época muy dura con los pelados, o sea, porque era cada día batalla, o sea, si ibas solo por la calle ibas con mil ojos, no podías ir en metro solo, ibas mirando todo el rato, porque sabías que te los encontrabas en esa época. Era muy normal encontrarte 15, 20 pelados con bates de béisbol y carta blanca y... Esta gente iba a muy mala leche, no era aquello de te cojo y te doy dos galletas. Yo he visto colegas con la cara rota, gente con costillas rotas, o sea, palizas. Sí, yo me recuerdo que nosotros anábamos armats, Yo anaba con la meva barra de ferro a dintre de la chupa, que m'havia cosit el meu forro per tindre-la ben d'això, i si em registraven que no me la... amb les parades contínues de la policia, no me la trobessin i la portava aquí sota. Portava la meva navalla escaquejada també. Vull dir, anàvem armats, era una guerra durant una bona temporada, una guerra constant i bastant de vida o mort, perquè hi havia hagut enfrontaments bastant forts. El metro amb la meva nòvia també ho vaig viure. Entrar al metro i trobar-me tota la plana major, hombre, por, i dir-me la mare que m'ha parit, em va caure del pulpo, tio. I allà em vaig quedar, tio. Si no arriba una ambulància em quedo ja. Molta gent va acabar malament, que es deia paranoica, que vas amb paranoia. A més, en aquella època de joventut que bevíem i ens fotíem quasi de tot, si prenies algun al·lucinogen, podia ser horrible. I molta gent va acabar malament, perquè anava realment amb por pel carrer. Clar, et podien dir, pues no t'aixequis la cresta, que fotis els cabells de punta, però és que érem així, no? No podíem evitar-ho. ¡Nazis muertos!
jo estic seguríssim que ells estaven totalment al, controlant l'Ajuntament de Barcelona al tanto de les hòsties que teníem amb els tontos dels, skinheads que ningú els buscava, i que era l'inrevés, que ens anaven a buscar nosaltres. Això sí que era teledirigit, seguríssim. Molts skins nazis els seus pares eren policies i ja veiem doncs, que estàvem bastant protegits. Sobretot anàvem amb els ulls molt oberts i quan anava sol mirant molt al baixar al metro, sempre mirar que no hi hagués un grup de nazis, no?, a la parada, o al pujar també, que repassaves tot el metro, que no hi haguessin. N'hi havia molts. Jo i tota la gent de mi entorno íbamos con navajas i cadenes. Hemos visto pistolas de su parte y ellos iban organizados muy militarmente. I van actuar com una fracció parapolicial per aturar els excessos d'aquestes hordes bàrbares que corrien pel carrer amb els cabells de punta, les botes militars i les jaquetes esquinçades. Y nada, o sea, te pegaba una paliza y ahí no había pasado nada, la policía se reía de ti. Yo me había encontrado solo por la calle y venirme la policía y reírse de mí y decir, ja, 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 y dice, vete preparando porque están los skins por ahí con bates de béisbol buscando punkies. O sea, pero así, con total impunidad. Otra vez que nos atacaron en la Plaza Real, de pronto entran una horda de skins, salimos a palos, sillas, el glaciar, sillas volando, botellas, de todo. Echamos a correr hacia ellos porque se retiraron y de pronto apareció un cordón policial de la nada. Nos cortan el paso, nos empiezan a detener y los skins en la Plaza San Jaime mirando. Total, no, i el que he dit abans, i rodejant-se, ataca per una banda la policia, per l'altra, els nazis, i mirar a otro lado era la norma seva, sempre miraven a otro lado. Si hi havia tema entre nazis i punks, sempre miraven a otro lado. I si havien de reprimir, tenien molt clar que reprimien. La policia encubria totalment a los pelados, incluso y les ayudaba y todo. De a lo mejor algún bar o tal pasaba la policía, luego pasaban los pelados, sí, sí. Eran las fuerzas de choque que tenían una mica para mantener la calle limpia de elementos indeseables, como eran. Òbviament nosaltres que ho qüestionàvem tot. Hi havia una relació permissiva per part de la policia amb els nazis, molt, molt descarada. Cuando nosotros, una vez, cuando entraron los fachas a Toy Dolls en el Celeste, hostia, tú sales de ahí y te encuentras con una poli que te está masacrando, ¿sabes? O sea, cómo luchar contra aquel sistema que yo pienso que era y sigue siendo muy fascista. Muy fascista, entonces claro que había una respuesta política de la gente, pero aunque aquella lucha iba creciendo muy poco a poco. Van sobreviure, i van haver-hi moments i moments, eh? Van haver-hi moments i moments. Va sobreviure perquè va saber-se defensar molt bé i en moments molt contundentment. Clar, el que s'havia de fer era després tornar i tornar-s'hi, no? Ara que ha passat anys, se fos el que ja es pot dir, no? Però sí, sí, hi havia guerra oberta. Van rebre molt. El moviment va tardar en reaccionar perquè eren reaccions molt esporàdiques i tal, però després es va organitzar i sobretot es va tindre consciència d'aquell enemic nou. Ens vam organitzar més, van haver-hi accions concretes i contundents i això ens va mantindre bastant a ratlla, evidentment. Que érem conscients que nosaltres anàvem a per totes. Estàvem sent agredits, cada dos por tres te contaven que l'havien pegat la paliza a tal, l'havien pegat una paliza a no sé qui, l'havien quemat la cresta a no sé quant. Uno estaba en el hospital y un grupo de gente nos organizamos. Y supongo que también apreciaban
apreciaven o tenien molt en compte que aquest contrincant que s'atrevia a anar contra els militars, aquest contrincant que s'atrevia a anar contra la policia, a anar contra l'Iglésia, contra les religions i contra la societat en general, pues bueno, era un contrincant que cuidava. En vez de ir los fines de semana uniformados a por ellos, nos íbamos a buscarlos directamente a su casa y les pegábamos una paliza. Jo penso que després de tots aquests conflictes amb els grupúsculs nazis, jo trobo que justament no ni vam fer enrere, ni vam canviar, ni a nivell estètic, ni a nivell... Justament penso que tot això ens va obrir molt els ulls i fer-nos més forts. L'eliminació de Barcelona el 92 a moltíssima gent ens va sentar com una indigestió de calamars podrits, tio. No puede ser que vengan los miembros del COI y se encuentren con los punkis tomando las Ramblas, ¿no? Sí, que llavors ja convenia realment que tots ens talléssim el cabell i ens vestíssim d'Armani, o com es digui això. Y entonces finalmente Barcelona gana el concurso y un par de años después, en el 88, en el centro de la ciudad no queda nada. Això és la idea que tenien els polítics, no? De netejar una mica la ciutat, no? No, una mica no, bastant. El centre no, es tenia que netejar tot, sobretot el centre, clar, però és que tot es tenia que netejar. Entre el moviment, jo crec que al principi no es tenia ben bé una consciència del que seria. Es van iniciar campanyes i jo ho recordo com algo una mica difús a nivell de contingut, no? Que sí, òbviament, teníem clar que estàvem en contra d'allò i tot el muntatge que era, però no, encara no podíem ni molt menys assegurir el que després vindria en el 92, no? Luego queda un poco pozo por toda Cataluña y definitivamente se acaba en septiembre del 91 con los hechos de Tárrega de la Fira del Teatro, que ahí ya no es solo Barcelona, sino que se acaba de limpiar todo Cataluña. La Barcelona Olímpica, doncs la Barcelona de la repressió, no? Doncs també va fer que el moviment doncs es desplacés una mica, bastant. Una cosa es que nos ganaran en la calle expulsándonos del centro de la ciudad, pero otra cosa es que se acabaran con nosotros no acabaron. No sé, ara em fas pensar que a ver si ens han deixat d'estar ocupant tantes cases per tenir-nos amagadets a les cases i no estiguéssim al carrer, com deies. Home, als Jocs Olímpics va haver-hi una neteja de tot, va haver-hi molta repressió, clar, tot el que era diferent, però jo crec que no. A més, la repressió el que fa precisament sempre és la reacció. No les sale gratis, siempre digo que la limpieza Barcelona Olímpica, la limpieza del centro de la ciudad al ayuntamiento le cuesta mucho y le cuesta tanto como desalojos hubieron en Gracia y Baicarca y Guinardó en los años 90 con toda la violencia que se creó. Todo eso es lo que le cuesta limpiar el centro de Barcelona. Cap al 92 ja van començar tot a potenciar-se i a créixer el moviment Ocupa. I, òbviament, la gent s'ajuntava en altres llocs, en altres ambients i construint altres coses, no? Aquella evolució era plausible, aquella evolució del punk era plausible. Corre, corre! Yo creo que lo que pasó fue que la gente empezó a ir al extranjero, a Holanda específicamente, y vio que había otras maneras
de reivindicar lo que es unas ideas, que era ocupar casas. Y fue una idea importada de la gente que fue allí y trajo esa idea importada aquí. Hombre, que las ocupaciones, hombre, son y van a ser importantes y no, potser no tothom era a punt a les ocupacions, però moltíssima gent, no et diré tota, però potser el 50% o potser més de les persones que estaven a les ocupacions venia de l'escena punt. Se ocupava perquè havia que fer-lo, per reivindicar. Y no se ocupaba y se pegaba una pala y te metías en una casa, no, no, nos íbamos ahí y entrábamos con las pancartas y los cubos y empezamos a limpiar para decir, esto, señores, es así. La realidad de aquel momento sí que va a ser una consecuencia de aquella primera escombrada que se va a hacer a las Olimpiadas. I, òbviament, es va decantar cap a aquest món de l'ocupació, on van haver-hi altres continguts i tal, però les coses són així, una acció, una reacció. Ocupar una casa era un anhel dels joves d'aquella època, sobretot per assajar. No teníem locals per assajar. Molta gent va continuar en el moviment punk evolucionant cap a aquestes tendències més reivindicatives i més en els àmbits de lluita. Gràcies a que has dit tu, a Cross 10, que va ser una de les primeres amb èxit, no? Aquí a Barcelona, que abans hi havia hagut a Bolívar, no? A carrer Bolívar hi havia hagut uns intents. Però sí, Cross 10 va ser també de la primera donada a conèixer, no?, públicament. Sí, va ser un punt d'inflexió, diu, no?, va ser una xispa, una espurna que va prendre que seguís la cosa i fins al punt d'avui, que ha sigut, clar, un èxit total. We'll be right back.
familia, soy el mascador. Hago el examen de policía nacional, soy el indicado, tengo cara muy normal. Esta generación, nosotros, encerrados en la quinta galería, escondiendo el crimen que se comete cada día.